L'any passat es va celebrar el centenari del naixement del poeta lleidatà Màrius Torres. Màrius Torres va ser poeta de l'anomenada generació perduda perquè va viure en plena joventut la Guerra Civil i la repressió dels primers anys del règim franquista, que va silenciar la llengua catalana. A l'exterior, la guerra, però en el seu interior es lliurava la batalla contra un altre conflicte encara més intens, la tuberculosi. Màrius Torres va néixer a Lleida l'any 1910, fill gran d'Humbert Torres i Maria Parenya, tots dos de famílies d'intel·lectuals, metges i advocats de família republicana. Als 18 anys va perdre la seva mare, que al cap de 10 anys recordarà amb el poema Presència. Es va llicenciar en Medicina seguint la professió del seu pare, però la seva vida va donar un tomb decisiu l'any 1935, quan li va ser diagnosticada una tuberculosi que li va impedir exercir la seva professió i que el va obligar a ingressar al sanatori de Puigdolena al Vallès Oriental. Durant la seva estada al sanatori, Màrius Torres coneix Mercè Figueres, també malalta, a la qual va demostrar un amor basat en el respecte i l'amistat.
que els nostres poetes han estat peces fonamentals de la nostra existència i que des de la seva humilitat, sense apenes poder-se quasi mai guanyar la vida, ens han mantingut les paraules i en els moments que necessitàvem que algú ens digués on érem, qui érem més, sempre han estat a punt. Corren les nostres ànimes com dos rius paral·lels. Fem el mateix camí sota els mateixos cels. Corren les nostres ànimes com dos rius Els paisatges de la tardor més intensa, l'amor per Malta i la música romàntica, així com la presència de la mort i la guerra on combat el seu germà Víctor, són motius centrals de la poesia de Torres. Durant la seva estada al sanatori, mentre lluitava per la seva salut, recordava amb tristesa els seus familiars, que en acabar la guerra van haver de marxar a l'exili, i descrivia amb ràbia la destrucció de les ciutats que ell estimava. Pressentia, però, que en el seu futur floriria la flor de l'esperança i que per sobre de les runes s'alçaria una nova ciutat, encara llunyana.
Màrius Torres va morir el dia 29 de desembre de 1942 al sanatori de Puigdolena a causa de la tuberculosi. Okay, ready? 1, 2, 3, 4.